En relació a la moció 19, el nostre grup votarà a favor, votarà per separat en algun dels punts també. El nostre grup es manifesta a favor d'aquesta moció que condemna el vergonyós acord subscrit entre la Unió Europea i Turquia. Al mateix temps també volem fer evident el nostre rebuig a la passivitat còmplice del govern espanyol, incapaç ni tan sols de complir amb els seus compromisos d'acolliment de persones refugiades i que, a més, segueix col·locant barreres i filats a les fronteres de Ceuta i Melilla. En aquest sentit, tampoc ens sembla correcte l'acord de la Unió Europea del setembre del 2015 sobre el repartiment de les persones refugiades, passant per damunt de la voluntat i els interessos de les mateixes refugiades. Cal realment obrir les fronteres a aquestes persones refugiades, afavorint la seva arribada amb independència de les seves disponibilitats econòmiques individuals, afavorint canals d'entrada segurs i assequibles. En aquest sentit, caldria modificar el Tractat de Schengen, segons el nostre parer, per permetre aquest lliure flux de persones refugiades sense quotes. Esperem que el nostre Ajuntament hagi concretat un pla, en un dels punts que surt també, un pla d'acolliment de persones refugiades en col·laboració amb les entitats solidàries de la ciutat, dotant-lo, a més, de la dotació econòmica corresponent. Per això volem remarcar el nostre suport ferm als punts primer, segon, cinquè, sisè, setè, vuitè i novè, i ens abstindrem del tercer i del quart. Al mateix temps, també voldríem fer esment, recollir algunes de les paraules, perquè sempre presentem manifestos del Fons Català de Cooperació, em sembla, i creiem que és interessant també poder de tant en tant llegir manifestos o declaracions de plataformes com Stop Mare Mortum, per exemple, una part del seu discurs a l'entrega del Premi Mercè Conés a la millor iniciativa solidària del català de l'any del diari del Periódico, que compartim aquestes declaracions, que compartim sentint les nostres i esperem que siguin també vostres. Les persones de la Mediterrània ens sentim obertes, acollidores, solidàries, com ho són tots els pobles d'arreu del món, però vosaltres, governants, que acordeu lleis assassines, que decidiu qui passa i qui no, qui viurà i qui no, no sou part benvinguda de les nostres societats, no ens representeu. Vosaltres representeu l'Europa fortalesa, l'Europa de la vergonya, l'Europa insolidària, l'Europa xenòfoba, l'Europa assassina. Les vostres decisions, que ara estan sent visibilitzades pels mitjans de comunicació, han estat silenciades durant molts anys, perquè ara mirem cap a Grècia, però nosaltres volem recordar Ceuta i Melilla, Lampedusa, Calais, el Sàhara, Líbia, Jordània i tants altres camps de refugiats. Els darrers anys, més de 35.000 persones han perdut la vida intentant creuar el mar, fugint dels perills d'una guerra i d'una vida indigna. S'han trobat el poble grec i italià que els ha rebut donant el millor de si mateixes, mentre els seus líders i governants europeus anàveu rumiant com expulsar-los mentre continuàveu venent les armes de les quals fugien, mentre continuàveu expropiant els recursos dels seus països, mentre continuàveu explotant els seus ciutadans i teixint complicitats amb governs autoritaris. Des de Stop Mare Mortum, en la seva intervenció després de rebre el premi, som molt conscients de les barbaritats europees en aquesta crisi humanitària, però no ho som menys de les nostres pròpies vergonyes, devolucions en calent, assassinats a la frontera sud, detencions als CIES, prohibició de l'accés a la sanitat, masses exemples de racisme institucional cap a les persones migrades i refugiades. Aquesta setmana han començat, en aquell moment, les deportacions a Turquia, persones que fugen de la guerra, de les nostres bombes, d'explosions a mercats, a escoles, a parcs infantils i a hospitals. Dones i homes que han perdut les seves parelles, els seus fills, les seves filles, els seus amics, les seves veïnes, fugen d'un horror que, pel que sembla, és menys important que el de Brussel·les o París. Fugen a tots ells, els heu emmanillat amb brides, els heu custodiat amb l'exèrcit sense cap assistència jurídica, els heu tret del fang on els havíeu deixat per portar-los a un centre de detenció i expulsar-los. Podríeu fer moltes coses per garantir el dret d'asil i acollir-los com es mereixen. Garantiu per tothom les vies segures que ja existeixen. Agafar un avió per uns quants euros i volar